patrimoni cultural, emocions i paisatge de muntanya com a elements importants per al desenvolupament i articulació territorial. Eixe ha estat l'eix de la jornada organitzada a Morella per l'Associació Espanyola de Municipis de Muntanya, Es Montañas, i l'Ajuntament, amb el suport de la Generalitat Valenciana, l'Associació Valenciana de Municipis Forestals i la Universitat Jaume I. Al llarg d'aquest 2019, Morella acollirà altres 5 congressos relacionats amb les mesures que cal prendre per frenar el despoblament. Vilafranca ha aprovat el pla financer derivat del préstec sol·licitat per a la construcció del nou parador de festes i la liquidació del pressupost 2018 amb un saldo positiu de més de 100.000 euros. El que no ha estat tan positiu ha sigut la dada de població a 1 de gener de 2019, que torna a marcar pèrdua d'habitants. La població a Vilafranca és avui de 2.211 habitants. 56 projectes s'han presentat a l'oficina del grup d'acció local Almasports per obtenir ajuda dels fons líder. Esta segona convocatòria supera la primera en iniciatives i aquella ja va situar la nostra comarca com la que més sol·licituds havia tramitat de la Comunitat Valenciana. El programa Pineo de Creu Roja continua oferint un complet programa d'activitats als xiquets i xiquetes de diversos pobles d'aquest territori. Amb motiu del Dia Internacional de la Dona, les darreres s'han centrat en activitats que potencien la igualtat. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimecres 13 de març, comencem. Espais on es puga treballar amb dignitat, on els veïns vulguen que els seus fills s'eduquen i on resulte gratificant la vida. El model que volem per als pobles del segle XXI van ser analitzats en la primera jornada que acull Morella com a capital 2019 dels pobles de muntanya. La primera de les 6 jornades al voltant de les possibilitats de desenvolupament sostenible en l'entorn rural que acull enguany Morella com a capital de muntanya 2019 ha resultat molt profitosa. El treball desenvolupat fins ara des de l'Associació Es Montañas ha cristal·litzat en aquestes jornades on s'ha posat de manifest el treball conjunt de diferents entitats per impulsar i defendre la vida en zones de muntanya. Avui comencem en certa manera la primera jornada que farem durant tot aquest any 2019. La majoria estaran centrades en la tardor, com hem explicat, d'aquest projecte de la capitalitat de la muntanya espanyola. I bé, la veritat, aquesta primera jornada ha sigut un èxit, ja no sols de participació, sinó jo crec que de tot el treball que estem fent des d'aquesta associació des muntanyes, perquè bueno, ens estem fent sentir, crec que a nivell de totes les administracions, i a més en aquest moment no, que estem davant d'unes eleccions, doncs aquestes jornades també valdran per a traslladar reivindicacions, mesures, perquè al final necessitem mesures reals per a lluitar contra el despoblament, per a posar en valor les zones de muntanya i facilitar les oportunitats que tenim, no? I per tant, crec que ha sigut pues, molt interessant el conjunt de xerrades que hem tingut, la relació també amb les universitats. Jo vull agrair pues, la presència d'estudiants de Lleida, de la Universitat Jaume I de Castelló, i entre tots pues, que aneguem sumant i fent pinya perquè el repte és important. Està assegurada la primera de les 6 jornades que celebraran a Morella al voltant de diferents aspectes relacionats amb les condicions de vida de les localitats d'interior, els recursos i oportunitats que podem trobar en el medi natural o l'aprofitament cultural del nostre territori. Aquesta jornada, perquè en farem un total de 6-7 jornades i estan configurades cada una mica en temes diferents. A la tardor parlarem fins i tot una molt interessant de noves oportunitats en la muntanya, parlant de tema esportiu en la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya, temes de ramaderia, d'agricultura, també hi haurà xerrades. I en aquesta ocasió ens centrem més en el paisatge i les emocions, no? Que pot parèixer aspectes molt abstractes però que són importants de cara al futur, perquè el paisatge, el que estem reivindicant, el que posem damunt de la taula és a l'hora de legislar el paisatge, que s'està legislant molt, s'està oblidant
moltes vegades a les persones que vivim, no? en el territori, que al final hem de ser l'actor protagonista i a qui més n'hi ha que protegir, més n'hi ha que potenciar, i totes aquelles activitats que es poden portar a terme que no són incompatibles en aquesta idea que moltes vegades se té des de la ciutat, d'aquest paisatge pues, meravellós, intocable, que no se li fa res. No? El paisatge està viu, el territori ha d'estar viu, i per a que estigui viu, ahí estan les persones modelant-lo, fent les parets de pedra en sec, portant el seu ramat, vull dir, tot això pues, és important. No? I després també les emocions, la identitat que tenim, la identitat cultural, tot aquest patrimoni, pues, això també és importantíssim, no sols preservar-ho, sinó a través de tot això pues, crear noves oportunitats. Com dic, està segut les primeres jornades, però el que se vol és en aquest conjunt de jornades i també activitats lúdiques i demés que anirem presentant, i a més pues, se centraran més en la tardor d'enguany, però crec que ha sigut un molt bon inici, i sobretot que hem de sumar, també ha sigut molt interessant i vull destacar-ho pues, també dos conferenciants d'importants projectes, un a nivell europeu, d'unes companyes que han vingut de França i de Brussel·les, de com estan treballant alguns aspectes, i després hem vist pues, una situació absolutament diferent, però també molt interessant, d'un company que ha vingut des de Mèxic. No? Per tant, pues, com dic, teixint xarxa i fent-nos valer, i després per a Morella pues, és molt important ser la capital de les zones de muntanya i tindre aquestes jornades així. Morella afronta com a capital de muntanya 2019 un important repte per tal de liderar el nou model sostenible de la vida als entorns rurals. Les jornades al voltant de patrimoni cultural, emocions i paisatge de muntanya com a elements de desenvolupament i articulació territorial que s'han celebrat a Morella aquest dimarts han parlat, entre molts temes, al voltant de la situació i els reptes que la societat de muntanya viu en el context geopolític actual. Així, es conclou que estem en un moment de canvis a molts nivells que ens afecten com a societat i que cal tenir un paper central en el desenvolupament d'aquests. Avui en dia penso que estem en un moment de canvis i d'una transformació molt important, sobretot de la mentalitat i de la relació que tenim els habitants amb el propi medi natural, i caminem cap a una economia més ecològica, caminem a una transició energètica en la que el món rural i els habitants del món rural tenim que ser una part central i una part clau, perquè som els únics que podem gestionar tot el món i tot el territori que tenim. Els nostres agricultors, els nostres pagesos, els nostres treballadors del sector forestal són realment els que tenen que treballar en consonància amb aquesta nova transició ecològica. En un món cada cop més globalitzat, hem après que models alternatius i més adients a la nostra realitat tenen el seu espai i la seva demanda. Així, propostes d'economia circular, consciència ecològica i aprofitament dels espais naturals són direccions en les quals podem caminar. La globalització ens ha ensenyat que no tot el món funciona de la mateixa manera, però sí que hi està començant a haver unes maneres de pensar molt semblants, i tenim ja tots una consciència ecològica molt important. D'aquesta manera tenim que saber conviure en lo que és, entre el que és aquesta economia globalitzada i aquest mercat mundial, i en el que són les noves tendències que cada vegada s'obren més camp i que per nosaltres, per món rural, són molt importants, perquè ens donen molta oportunitat, com seria l'economia circular o totes aquestes tendències de consum de productes de proximitat a les ciutats pròximes, i en la qual aquí on estem pues, es podria ser un exemple de que Morella consumeixi molts productes de lo que es puguen fer alrededor, i no tant productes de llocs llunyans. Per tant, la globalització la podem veure des de les dues cares, no? Des d'una vertent molt economicista, però també està donant i estan donant unes tendències cap a un consum més responsable, que pot ser beneficiosa i pot ser una oportunitat per als nostres pobles de muntanya. També cal enfortir les xarxes de treball per tal que aquests canvis es puguen portar a terme de forma coordinada, fent possible que els habitants del territori tinguin veu a l'hora de legislar al voltant de les matèries que els afecten. El treball en xarxa és importantíssim. Pensem que hi han estat molts problemes en aquest país pel treball vertical, perquè han caigut
d'alguna manera les lleis i les idees des de les administracions i des de les universitats, i no s'ha tingut en compte molts cops l'opinió de les persones que habiten i que viuen al món rural i que tenien uns coneixements i tenen uns coneixements acumulats de milers i milers d'any, i som crítics en que no se'ls ha fet prou cas, i moltes vegades tenien raó. El posicionament del món rural en aquest món globalitzat és fonamental per a ser els protagonistes dels canvis que requereixen. Vilafranca ha celebrat el ple ordinari de març, on s'ha ratificat la renúncia dels dos regidors del Partit Popular presentada en l'anterior plenari. El ple s'encetava aprovant el nombre d'habitants a 1 de gener de 2019. Vilafranca ha perdut vora 20 habitants i es situa amb 2.211. Aquesta xifra és resultat del balanç negatiu de naixements i de funcions en la localitat. En el capítol econòmic, el Ministeri d'Hisenda ha posat condicions perquè l'Ajuntament de Vilafranca puga demanar el préstec de 400.000 euros per a la construcció del nou pavelló de festes. Així, l'Ajuntament de Vilafranca ha aprovat un pla econòmic i financer per a complir amb aquests requeriments. També s'ha aprovat la liquidació del pressupost de 2018 en positiu, ja que ha tingut un superàvit de 101.000 euros. Per últim, en el plenari es va ratificar les dimissions dels dos regidors del Partit Popular que van deixar el seu càrrec en l'anterior sessió plenària. A causa de la proximitat de les noves eleccions locals, no es pot garantir que les credencials dels nous edils puguen arribar a temps per substituir-los. Les ganes de tirar endavant projectes que generen riquesa i ocupació a la nostra comarca es demostren en la gran quantitat de projectes que s'han presentat per a obtenir ajuda dels fons europeus Leader. Ara mateix encara no hem tancat l'altra convocatòria i estem a tope de feina. Estem en la convocatòria 2019. Dir a la gent que ja està fins al 28 de febrer per a presentar sol·licituds, que s'animen. Des del minut 1 veiem que també hi haurà molt bona acceptació i que la gent està molt interessada. Ja veurem com se traduís en número d'expedients que fins al 28 no sabrem concretament, però bueno, la veritat que la gent s'està manejant i pareix que el teixit empresarial vol demanar projectes i vol aprofitar aquestes ajudes líder des del grup d'acció local. En principi, clar, això des del 2010 no va haver cap convocatòria més. El nostre període és 14-20, fins al 2018, que va ser l'any passat, no se va ficar en marxa la línia líder, i per tant, clar, la gent està desconnectada d'aquest tipus d'ajudes. El 2018 va ser un any en el que vam treballar molt i vam fer 12 xerrades als 22 pobles que tenim dins del grup d'acció local, i se va traduir en que van presentar 51 sol·licituds, el GAL de la Comunitat Valenciana que més expedients hem tramitat. Esperem que aquesta convocatòria tingui èxit, que hi hagi diners o no per tots ja determinarà els criteris de selecció. En l'anterior sí que s'ha gastat en torno als 812.000 euros, vull dir, s'han sobrat uns 200.000 euros del milió d'euros que la conselleria va assignar, i aquesta convocatòria, al igual que l'anterior, està dotada d'un milió d'euros, per tant, hi ha diners, però bueno, que la gent que presenta projectes i a veure si podem agotar, que l'objectiu nostre és gastar tots els fons que mos faciliten. El programa Pineo de Creu Roja ha dedicat tallers per la igualtat amb motiu del Dia Internacional de la Dona. A motiu del Dia Internacional de la Dona, moltes associacions han volgut aportar el seu granet d'arena des de la seva perspectiva per ajudar en la commemoració d'aquesta data i especialment en els seus objectius. En el cas de Creu Roja Joventut no han estat menys i s'han organitzat activitats infantils al voltant d'aquest tema. A més de les habituals joguines i jocs per als més menuts, es van realitzar activitats enfocades a l'educació en igualtat entre homes i dones. Dones que han sigut influents perquè han destacat en la pintura, en la cultura, en el que siga, però que, bueno, que volem sensibilitzar un poquet en això, no? En dones que han arribat al poder, i és una manera d'apoderar les dones que estem ara així. I bueno, també a lo millor parlar sobre dones importants de la comarca, que han fet coses importants per la zona. La idea és això, fer un mural i que els xiquets i xiquetes les coneguen. I bé, el que estem fent també és repartir pegatines de la campanya, cartells i sensibilitzar la població en la data recent que va ser ahir el 8 de març.
En el projecte Pineo, que està impulsat per Creu Roja, es realitzen activitats per tota la comarca per a dinamitzar la vida dels més menuts. En este cas, a Morella els van reunir a la plaça Colom per tal de participar en diferents activitats. Educar en igualtat és un objectiu prioritari, ja que els més menuts adquirissin els comportaments que veuen a casa o a l'escola. En la infància encara aquests conceptes no els tenen integrats, no saben el que significa, però sí que el que van veient en els adults referents és el que van aprenent i que en un futur és com actuaran. Aleshores és important pues, que si els eduquem en igualtat, ja de grans els termes com el masclisme i tot això ja entendran el que és i ja sabran com actuar. O sigui, que és important ja educar des de la infància en igualtat. La lluita per la igualtat s'ha de lliurar en molts de fronts i l'educació és un dels més importants. Amb Enrique Marín repassem ara els resultats dels equips de bàsquet, frontenis i futbol sala de la nostra comarca. Bon dia, Enrique. Hola, Alba. Repassem els resultats poliesportius d'aquest cap de setmana. En la Lliga Levi del Patronat de Castelló, Club Bàsquet Femení Morella 34, Club Bàsquet Onda 23. Van jugar a notar Carla 4 punts, Aroa 7 punts, Maria 6, Noe 3, Aitana 2, Naya, Abril 4 punts, Àngela 4 punts, Edith 4 punts i Alessandra. Per la seva part, l'equip júnior disputa un partit ajornat aquesta vesprada a Meliana amb l'objectiu de recuperar la primera plaça de la Lliga de la Primera Zonal. En futbol sala femení, el Vilafranca tanca la Lliga amb empat 3-3 davant l'Alboraia Futbol Sala, amb dos gols d'Anna i un de Maria. En frontenis, la divisió d'honor, Vilavella 2, Vilafranca 1, i en segona divisió de Castelló, Vilafranca B 3, frontenis Castelló D 0. Gràcies, Enrique. I fins així ja pleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, el Sport Ràdio Cadena Ser, al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dimarts els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 19,5 graus i mínima de 4,4 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 17 graus i una mínima la matinada de dimarts a dimecres de 3,7 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 20,2 graus i mínima aquesta matinada de 4,6 graus. A Portell, la temperatura màxima marcava 20 graus i la mínima 3,8 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 18,7 graus i mínima de 5,9 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 15,6 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 1,6 graus. Per aquest dijous s'espera una jornada amb cel poc nuvolós o despejat, temperatures mínimes en descens i màximes en ascens, vents del nord-oest moderats a fort amb ratxes de vent molt fortes. Divendres s'anuncia assolellat amb augment de les temperatures màximes, una situació que repetirà dissabte on les temperatures màximes seguiran augmentant.